fa especial il·lusió que m'hagin deixat presentar aquesta que ve ara, perquè per nosaltres va ser tot un descobriment, a l'escola va ser tot un descobriment. Vam veure una resposta, un anunci un dia a Catalunya que s'esmentava aquesta experiència de la creació d'aquest portafoli en la formació sanitària especialitzada, ja vam intuir que allò era una mina i vam dir, doncs això ens ho han d'explicar, ens van rebre molt amablement, no a mi sinó a unes companyes que, com veieu, han fet bé la transferència. I allà les companyes van sortir entusiasmades, ens van encomanar aquest entusiasme i nosaltres vam pensar que organitzant aquesta jornada no podia faltar l'explicació d'aquesta experiència. Tenim aquí per presentar-nos-la a tres persones del Servei de Formació de l'Institut d'Estudis de la Salut. D'una banda comptem amb en Josep Roma, que és el cap del servei. En Josep Roma és doctor en Medicina, és especialista en Salut Pública i Master Health Professions Education. I tenim les dues tècniques d'aquest servei de formació, més a l'esquerra l'Ainhoa Molins, que és diplomada universitària en infermeria, és mestra en educació primària i psicopedagoga, és màster en educació i TIC i és la responsable del portafoli de les llevadores internes residents, oi? Sí. Aquí al meu costat la Núria Mestre, que és infermera i diplomada en salut pública, és concretament la responsable del portafoli de les infermeres de família internes residents. Tots ells ens explicaran aquesta experiència d'aquest portafoli, d'aquest dossier personal per documentar l'aprenentatge tan interessant que han posat en pràctica. Moltes gràcies i en primer lloc agrair, com és lògica, a l'Escola d'Administració Pública que ens hagi convidat, perquè realment nosaltres també som conscients de que som una mica una raresa, no? I us ho explico, tot i que no està amb les diapositives, però perquè us situeu bé què som. L'Institut d'Estudis de la Salut és un organisme autònom de la Generalitat, per tant, nosaltres tres som funcionaris. Però el nostre objectiu, la nostra missió fonamental és organitzar i realitzar formació continuada pels professionals de salut. Els professionals de salut majoritàriament no són funcionaris, eh? Estem parlant de 100.000 persones, aproximadament, naturalment, 100.000 persones, metges, infermeres, psicòlegs, auxiliars d'infermeria, personal administratiu que treballa als hospitals, tot això, diríem, és, en certa mesura, competència nostra, no exclusivament nostra, com és obvi, ja us podeu imaginar, que tots els centres hospitalaris tenen també les seves estructures de formació i fan la formació continuada que els pertoca. Però des de l'IES i des de l'Institut hem sigut sempre molt els impulsors i els promotors de la formació continuada que s'ha anat fent en els centres. Per tant, situeu-vos una mica, si nosaltres som una estructura de funció pública perquè pertanyem al Departament de Salut i per tant som Generalitat de Catalunya, però el nostre públic objectiu en general no és un públic de funcionaris, però sí de treballadors que són servidors públics. Per tant, en aquest sentit, em sembla que amb mentalitat oberta podem entendre que no és tan diferent. Tenim alguna intersecció amb funcionaris, perquè abans ho comentàvem nosaltres, per exemple, amb el Departament de Salut també fem, per exemple, formació per veterinaris o per farmacèutics d'assistència pública domiciliària, que aquests sí que són funcionaris del departament, però en realitat en el nostre catàleg de personal són minoritaris. I ara que hi havia el representant de la Diputació, també, per exemple, tenim un curs tradicional que és el Diplomat en Salut Pública, que des de fa bastants anys tenim una col·laboració amb la Diputació de Barcelona, per la qual ens envia funcionaris, suposo que són funcionaris, no ho pregunto, però deuen ser funcionaris dels ajuntaments que els interessa el tema, perquè tenen responsabilitats en tema de salut pública i venen a fer el curs amb nosaltres. Bé, parlant de portafoli, això ja és una paraula potser una mica estranya i per tant us explico molt sintèticament què vol dir això del portafoli. Perquè s'entén molt fàcilment si veiem d'on ve. El portafoli ve del món anglosaxó, ja és una paraula anglosaxona, portfoli, que aquí la traduïm més... Nosaltres a vegades diem portfoli, portafoli, perquè no sabem massa com traduir-ho. De fet, és una cartera, un portafoli. I en realitat és això. En el món, sobretot a Anglaterra, als anys 30-40, la gent que es dedicava a la formació en temes artístics, quan acabaven la seva formació, és a dir, l'Escola Massana d'allà, per entendre'ns, o a Belles Arts, quan acabaven la seva formació, què feien per vendre's, en el bon sentit de la paraula? Doncs en el seu portafoli, en la seva cartera, portaven els dibuixos, les aquarel·les, el que fos que havien fet a l'escola, i allò els servia per anar a ensenyar. Miri, jo he fet això, sé fer això. Aquest és el meu portafoli, sé fer això, per tant,
contractin, vull dir, buscaven feina amb això. Bueno, aquesta idea del portafoli és la que el món educatiu anglosaxó doncs, ja l'ha traslladat al món de la primària, de la secundària, de la universitat i de la formació continuada, i que nosaltres des de l'IES, que sempre hem tingut una mica la tendència d'intentar copiar el millor possible el que fan en altres llocs del món, doncs fa ja bastants anys ho vam importar. En realitat és això que us poso aquí, és un recull, aquesta és la millor definició, és un recull d'evidències de la millora o de l'aprenentatge. Per nosaltres, millora i aprenentatge és el mateix, però jo dic millora o aprenentatge. Recull d'evidències, portafoli, és a dir, puc demostrar que sé fer això. Òbviament, en el cas de professionals, parlem de millores o aprenentatges relacionats sempre amb la pràctica professional. I aquest és molt l'entorn en el que ens movem, entorn de pràctica professional. I està clar, per nosaltres és més important això que el fet de... Nosaltres us ensenyarem uns portafolis que funcionen amb el Moodle, vale? I per tant són e-portafolis, diguem-li com vulguem. Bé, per nosaltres l'important és el portafoli en si mateix, que estigui en un format en paper com era fa 10 anys o que ara estigui en un format electrònic, és relativament secundari. És obvi, els formats electrònics faciliten moltes coses, i per això, a part que siguin més barats, el que sigui, faciliten moltes coses. Però l'important del portafoli és la definició, és a dir, que el professional que s'hi posa pugui demostrar evidències del que ha après i del que ha millorat. Us ho explicarà millor la Ainhoa i la Núria, però òbviament en el portafoli caben moltes coses, hi caben registres de tot tipus, des de documents escrits, gràfics, audiovisuals. En el món sanitari hi ha molt registre d'aquest tipus, ja us ho podeu imaginar, radiografies, electrocardiogrames, etc., que són fruit de la pròpia pràctica professional. És un document per avaluar la pràctica professional, és a dir, sempre partim d'això, és a dir, hi ha d'haver un document que avaluï la pràctica, l'evidència, allò que un està fent, el màxim d'objectiu possible. Per tant, partim de la idea de que hi han d'haver, el que en anglès es diuen checklists, és a dir, llistats avaluatius que permetin d'una manera el màxim d'objectiu possible avaluar allò que aquell professional ens porta com a evidència. I nosaltres, aquest és un model copiat, però és un model que nosaltres sempre hem fet referència, és a dir, nosaltres volem que el portafoli serveixi per l'autoreflexió sobre la pràctica professional. Volem que sigui això. Podria no haver-hi això, hi ha portafolis que corren pel món en què no hi ha un model de reflexió al darrere. Per nosaltres això és norma. Molt ràpidament, nosaltres des de l'IES, com parlem del món de professionals sanitaris, ens estem referint tant a estudiants de grau, estudiants de medicina, estudiants d'infermeria. Aquí nosaltres no hi tenim competències directes i plenes, ja us ho podeu imaginar, però hi tenim molta relació amb facultats de medicina i escoles d'infermeria sobretot, i per tant tenim molts projectes, no és el cas d'avui, tenim molts projectes en col·laboració amb ells. Però sí tenim tota la responsabilitat de la coordinació del que en diem formació especialitzada. La formació especialitzada, pels que llegiu els diaris habitualment, vol dir la formació dels residents, el MIR, el famós metge intern resident. Vale? Per tant, sabeu que són professionals, perquè són metges i són infermeres que ja han acabat la seva carrera i per tant són llicenciats o són avui graduats ara, i que estan passant per un procés de formació amb un contracte laboral d'aprenentatge. Això és el que és un MIR, que passa 4 o 5 anys, depèn de l'especialització, amb un contracte laboral que fa de metge o que fa d'infermera, però que a més té una responsabilitat, una missió, que és aprendre l'especialitat. Quan acaba aquests 4 o 5 anys, aleshores esdevé especialista amb el títol oficial de l'especialitat. I després tenim el tercer nivell, el tercer aspecte, que és la formació continuada, doncs que això s'assembla més a tot el que feu vosaltres. Nosaltres ens centrarem, us explicarem avui dos portafolis que hem implementat en formació especialitzada. La formació especialitzada, jo sempre dic que en el cas del portafoli, el portafoli veureu que és una eina que implica dedicació, temps i una certa disciplina per part dels que estan aprenent, però també per part dels tutors o professors, que ja veureu una mica quina és la figura. I per això nosaltres des de l'IES sempre hem cregut, i jo crec que amb relatiu èxit, que dels tres nivells aquests que us posava abans, el nivell de la formació sanitària especialitzada és un nivell molt adient, inclús per fer proves i per fer pilotatges amb temes de portafoli. Per què? Perquè l'alumne, entre cometes, que és el resident, és captiu de la formació. Vull dir, de fet, és una persona que té un contracte laboral de 8 hores per aprendre. I per tant dius, home, doncs escolta, si et demanem un plus amb això del portafoli, crec que el pots donar.
Bé, si cas, al final podem parlar una mica del futur. Jo penso que el millor és que la Inoa i la Núria us expliquin amb més detall cada un d'aquests dos portafolis. Per fer-ho, podríem presentar-vos un PowerPoint, però vam considerar que realment la millor forma de tenir la foto primer de l'estructura i després del contingut és mirant realment el portfoli. Llavors, anem a accedir a la plataforma virtual que dona suport a la nostra entitat, que és a través de Moodle. Bé, doncs ens situarem, per exemple, al portfoli de llevadores. Us explico una mica a nivell estructural quin és el component, quins són els components que té. Si veiem aquest portfoli, més petit, així ho veiem millor, tenim aquesta primera foto, que és una taula matriu, on nosaltres classifiquem per curs aquelles activitats o tasques que els hi fiquem d'aprenentatge, i en funció de el rotatori per on passen. El rotatori és l'estància on duen a terme, pels diferents dispositius on duen a terme la seva especialitat, les llevadores en aquest cas, esteu veient el de llevadores. Llavors, dintre d'aquest, ells passen per exemple pel rotatori de la CIR, que és atenció primària, per sala de parts, sala de puerperi, bueno, puerperis i nounats. Dintre de cada un d'aquests, ara després entrarem i veure un exemple diferent de tipus de tasques, vale? Però, o sigui, tenim primer el que seria la matriu, dintre de la matriu trobem les tasques, quines són, per exemple, entrevista de salut reproductiva, revisió preventiva, una primera visita d'embaràs, es va molt petit? Gestant de 28 setmanes, preparació de dues sessions del programa de preparació al naixement, tenen diferents activitats ficades. Aquí trobaríem, si cliquem a sobre, el que és la definició. Dintre de la definició, aquí hem volgut ficar simplement el que és l'activitat d'aprenentatge que generem, és a dir, si parlo d'una primera visita d'embaràs, a qui em refereixo quan parlo d'aquesta primera visita d'embaràs? Simplement la definició, no és que els hi fiqui l'enunciat de la tasca aquí. I després aquí la bibliografia. Aquesta bibliografia hem considerat que l'important que havien de fer els residents és buscar informació, moure's per la biblioteca, per internet, fer una cerca d'informació, i per tant tota la bibliografia d'aprenentatge que hem ficat hem intentat que fos exhaustiva, molt actual, i ha estat valorada i aportada per un comitè pedagògic que vam crear de tutores de IRS, en aquest cas, de llevadores, interines, residents. Si anem una mica més a baix, trobem el que és una introducció al portfoli, una mica similar a la que ha fet ara el doctor Roma. Després, una introducció a les tasques. A dintre hi ha un fòrum de notícies, un fòrum de dubtes, un fòrum de dubtes GIR i un fòrum de dubtes tutores. Ara veureu, us explico una mica què és el que hi ha a dintre de cada fòrum. Però això pertanyeria més al que seria la part de que ens dona el suport, l'estructura de Moodle. On trobem l'enunciat de les tasques que volem generar? Ara entrarem i ho veureu, sol és la foto, recordo. És que entenc que s'ha explicat així, queda una mica difícil d'entendre. Dintre del que serien les tasques, trobem una part on, si cliquéssim a sobre, trobem l'enunciat de la tasca, que és el que se'ls proposa fer. Si hi ha algun material, com en aquest cas, en aquesta tasca, que hi ha un vídeo de suport, el material que puguem necessitar, tècnic o específic, relacionat amb aquesta tasca, un formulari d'autoreflexió, perquè cada una de les tasques va acompanyada d'un formulari d'autoreflexió on l'alumne ha de ficar, després de realitzar la tasca, què ha après, quins són els seus punts forts, quins són els seus punts febles, què considera que ha après i què creu que li manca per aprendre, i prendre un compromís amb la tutora respecte a això. Vale? O sigui, cada una de les tasques, veieu les que havíem anomenat abans, i després aquí baix, amb gris clar, hi ha el que seria el checklist o criteris de correcció que simplement veu la tutora per poder valorar la tasca que ha realitzat l'alumne. Vale. Què passa? Això seria el que és la foto principal. Si ens aprofitem del suport que ens dona Electrònica, la plataforma, tenim a més pues, els fòrums. Us he anomenat abans els fòrums, però veieu, tenim el fòrum de notícies normal que tindria qualsevol curs.
tenim un fòrum de dubtes GIR on tenen accés tant les residents com les tutores, i tenim un fòrum de dubtes únic i exclusivament per les tutores, però això està en color clar perquè simplement el veuen les tutores. O sigui, aquí com hem diferenciat que sol puguin veure les tutores ha sigut amb el perfil que ens hi hem donat a nivell de la plataforma. Unes instruccions pel tutor, unes instruccions pel resident, i aquí tenim un fòrum de recursos per grup, és a dir, nosaltres, per tal d'elaborar, ens trobem que tenim diferents unitats docents on les llevadores realitzen la seva formació. Aquí hi ha tot un tema de tot el que és aprenentatge, hi ha una part ètica també i de secret professional. Llavors, a l'hora d'establir el treball dintre de Moodle, hem organitzat tots els participants per grups. Ara sí que puc fer una mica més gran i veure millor. Tenim, per exemple, Hospital General de Terrassa. Doncs dintre de l'Hospital General de Terrassa jo tinc que poden tenir accés a aquestes residents i a aquestes tutores. De forma que si torno al que era el que estàveu veient, així cada un dels hospitals, si torno al que estàveu veient aquí, hi ha un fòrum de recursos per grup, de forma que poden penjar documentació tant les tutores com les residents, poden compartir informació, però sol ho veuran elles, i després el fòrum de treball per cada una de les tutores. Que aquí és simplement, amb el grup específic, és possible que hi hagi alguna unitat docent on no hi ha únicament una tutora, sinó pot haver-hi dues tutores. Doncs si aquestes necessiten compartir una sèrie d'informació, una sèrie de documentació, aquest fòrum els hi permet. Està tancat a les alumnes, però elles poden penjar-lo. A més, aprofitant aquesta plataforma virtual, intento ser breu, ja acabo. El llibre de... els hem aportat altres eines que elles necessiten perquè venen marcades per BOE o per legislació. Per exemple, les residents de llevadores i de totes les residents d'especialitats han de realitzar com a mínim una sèrie d'activitats que els planteja el BOE. Doncs han de fer X parts normals, X parts distòsics, han de col·laborar amb X parts distòsics, han de dur a terme tantes epicios, han de dur a terme tants puerperis domiciliaris. Doncs el que hem fet ha sigut una mica classificar-los cada una de les activitats de registre que han de dur a terme, i aquí els hem facilitat com a eina que si cliquem a sobre de cada una se'ls obre una graella on han de registrar el nombre d'història clínica, on han de registrar l'activitat que han dut a terme, fins a arribar a tenir les activitats mínimes que els demana el BOE per poder obtenir l'especialitat. A més, els hem donat un llibre de registres que elles han d'omplir, també com a eina facilitadora. Potser alguna unitat docent ja té la seva forma específica de fer-ho, però nosaltres els hi donem a més dintre del portfoli. De forma que si elles obrissin això, tenen tota la seva informació dels 2 anys de residència, en aquest cas que són les GIRs. I aquí poden apuntar tots els rotatoris per on passen, els cursos, tallers, seminaris que han realitzat, les activitats de recerca en les que han participat i altra documentació. Aquí tindrien tot el que és la informació, la carpeta que comentava, el portafoli que comentava el doctor Roma, doncs tindrien tota la informació del que han realitzat al llarg d'aquests 2 cursos. Què més ens facilita el Moodle? Ens facilita l'accés a tots els participants, ja que a nivell de tutores i a nivell de residents, si jo vull parlar amb la tutora d'aquella unitat docent, puc localitzar-la, puc trobar el seu correu electrònic, i ens facilita això també el fet d'utilitzar el Moodle. I a nivell d'avaluació, hem treballat amb un portfoli que fos formatiu. No volíem un portfoli sol de tipus avaluatiu, volíem un portfoli formatiu. Per què? Perquè per obligació ja, per legislació, a part de la seva obligació personal com a tutores, tenen una obligatorietat de dur a terme com a mínim 4 entrevistes anuals cada tutora amb la seva resident. Aprofitant aquestes i d'altres que es promocionen, intentar que duguin a terme el feedback amb l'alumne. Llavors, el que volem veure és el procés de millora. Llavors, l'avaluació simplement és que la tutora revisa o no revisa, o sigui, no obtenim una dada, una qualificació numèrica. Ens interessa el procés formatiu, que per això tenen el checklist per valorar. Ara, perquè ho veieu de forma clara, entrem a alguna... Entrarem a veure tipus de tasca diferent. Hem seleccionat 5 tipus de tasca diferent i sobre... us expliquem de cada una.
tinc que tancar? Sí, que tinc que trencar el teu. O pots entrar amb un altre pestany? Sí, és el que he fet, però em surt el teu. Has d'entrar amb el teu, no? Bé, doncs jo començaré a explicar-vos i ara juntament amb l'Ainhoa us explicarem quins tipus de tasques podem fer a través del portafoli. Una d'elles és l'observació directa. L'observació directa bàsicament es tracta, és una eina més de metodològica que tenim amb l'objectiu de facilitar l'aprenentatge d'aquell resident. Normalment l'observació directa és una activitat o un procediment que ja sol estar pactat entre el resident i el tutor, de tal manera que el resident sap que en aquell moment l'estan observant. I l'avaluació també es du a terme en el mateix moment que s'està realitzant el procediment. Un dels exemples que us proposo seria una sessió clínica, en què veureu que la sessió clínica que tenim aquí especificada té dues parts, una que és la preparació de la sessió clínica i després l'exposició oral. Llavors, en el cas de l'observació directa, el que observaríem és l'exposició oral d'aquesta sessió clínica, no tant la preparació que l'avaluem a través d'un registre escrit, sinó que serà la part de oral. Com us deia l'Ainhoa, l'estructura dels portfolis és similar en el cas de les residents d'infermeria familiar o comunitària. Poden trobar la tasca que aquí els hi diem, els hi transmetem el que és el que han de fer, què se'ls hi demana. Prèviament se'ls hi posa quins objectius d'aprenentatge elles han d'assolir, o ells, aquests infermers, han d'assolir, i després els hi diem què és el que han de realitzar. En aquest cas, com ja us he explicat, hi hauria una primera part que no seria ara el cas de l'observació directa, que seria la preparació d'aquesta sessió clínica, i en segon lloc seria l'exposició oral d'aquesta sessió. Llavors, quasi bé, amb totes, i què és el que s'avaluaria a través de l'observació directa per part del tutor o tutora. Sempre normalment, amb totes les enunciats de les tasques, en el cas de les infermeres d'atenció familiar i comunitària, de les residents, se'ls donen quatre pautes o pistes per dur a terme aquesta tasca, de tal manera que després el checklist els estem avaluant aquells continguts que elles han posat, perquè no es puguin desviar tant del que nosaltres, de l'objectiu que pretenem, d'aprenentatge. Llavors, aquest seria l'exemple que tenen de tasca, i això com ho avaluem? En aquest cas, a través dels criteris de correcció. En el cas de la sessió clínica varen creure que era important que aquests criteris de correcció fossin tant aquesta observació directa, tant pel tutor com pels assistents, perquè així també tenim un input molt important a l'hora d'avaluar, i després que això es podrà reflexar en el feedback posterior que hi ha entre el tutor i el resident en les entrevistes que duen a terme al llarg de l'any de residència. En aquest sentit us ensenyaré el dels tutors. No, és un document, no pesa molt. Està pensant encara? Bueno, aquí bàsicament són uns criteris que són amb una escala de Likert i que els tutors van avaluant amb tics, del 0 al 3. I al final d'aquests criteris hi ha un apartat d'observacions, perquè a vegades ens trobem que amb els tics no hi ha suficientment espai poder per reflexar tot allò que el tutor observa, i llavors perquè ho pugui posar per escrit. Llavors, l'observació directa bàsicament és això, en el moment que el resident realitza un procediment, en aquest cas assistencial, i que normalment al llarg es pot fer en qualsevol moment de l'itinerari formatiu d'aquell resident,
i com ja us he explicat, pactat normalment amb el tutor. Aquí veieu, aquí en aquest, com que és el del tutor, hi ha primer els criteris de correcció del que és la preparació de la sessió, però aquí el que ens interessa és la part de presentació oral. Com us deia, a través d'una escala de Likert hi ha una sèrie d'indicadors que s'avaluen i al final hi ha aquestes observacions i comentaris per part del tutor. En el cas del checklist o criteris de correcció dels assistents seria el mateix que els tutors, però només la part oral. Per tant, exactament estan avaluant l'observació directa d'aquella sessió clínica. Una altra de les activitats o tasques, tipus de tasca que podem trobar són l'apartat de projectes. Entenent com a projecte aquell document, aquella elaboració de documentació que conté normalment sempre una justificació, uns objectius, uns continguts, una metodologia. En alguns casos inclús poden arribar a fer la implementació i l'avaluació. En d'altres casos no és tan possible perquè durant els 2 anys que tenen no arriben a poder-ho desenvolupar tot, llavors es queden més en el disseny. En l'exemple que us mostraré és una intervenció comunitària. Elaborar una intervenció comunitària, el format de les activitats i les tasques sempre és el mateix. I aquesta intervenció comunitària es realitza dins del paraigües del grup, de nivell grupal, que tan aviat es pot fer dins del centre sanitari, dins del centre d'atenció primària, que el que fa és que a través d'altres persones fomentar, igual que ells, fomentar canvis d'actitud i d'hàbits de vida saludables. O bé a través de la comunitat, és a dir, agafar grups en la comunitat i a partir d'allí implementar projectes o activitats d'educació comunitària que permeten això, no? Amb l'esperit de que es caminin els hàbits i els estils de vida cap a saludables. En aquest cas, el projecte, ja els hi diem aquí, la tasca que han de realitzar, els hi diem que elaborin una tasca d'atenció corporal en el centre de salut o en la comunitat i els hi donem una eina que ja és el full de registre d'aquesta activitat. Aquí el que s'elaborarà és un full de registre que ells emplenen. A diferència de l'observació directa, que era en el mateix moment de fer aquell procediment, aquí no. Aquí ells, a través de... Hi ha d'un... Bueno, podríem dir-ho, doncs, d'un tip d'un exemple o d'un perquè no es desviïn massa de l'objectiu que pretenem, i els hi donem els ítems que ha de tenir aquest projecte, que seria el que els he comentat. Un títol, quin tipus d'activitat, si està protocolitzada o no, la justificació, quins objectius es pretén amb aquella intervenció que duran a terme, els diagnòstics, en aquest cas, d'infermeria, que seria el que nosaltres diem en termes d'infermeria el pla de cures, la metodologia, és a dir, com es du a terme aquesta intervenció, com es realitza el disseny, i després l'avaluació. Això, doncs, com s'avalua a través d'un full dels criteris de correcció, també, que és el que a nosaltres ens permet veure aquell aprenentatge i que després, a posteriori, el tutor, juntament amb el resident, tenen el feedback a posteriori per veure on hi ha hagut els problemes o no. A veure si és ràpid, això. Una mica lent. El format seria el mateix, seria un quadre, una escala de Likert amb uns diferents ítems que estan basats amb els paràmetres o els ítems que nosaltres els hi hem indicat, i a partir d'aquí amb tics es fan les correccions, i posteriori, doncs, com que és formatiu i es vol fomentar l'aprenentatge, la reflexió amb l'entrevista. Faig el... I per últim... Explica'n una altra. Sí, mentrestant. Una de les altres activitats o tasques que proposem és a través del que nosaltres anomenem incident crític, que, perdoneu, el que us comentava, és el mateix, una escala de Likert, en què aquí és un checklist amb els indicadors per l'assoliment dels objectius d'aprenentatge d'aquest resident. I es tracta del mateix, amb uns indicadors, unes puntuacions, i que al final, doncs, també tenen aquest espai per poder posar comentaris. I per últim, l'incident crític és una de les tasques que nosaltres pensem que és important, perquè és bàsicament o fonamentalment
és la reflexió, és el que fonamenta el pensament reflexiu d'aquella activitat. És bàsicament aquelles activitats o situacions del nostre dia a dia, tant sigui, ho podríem extrapolar al nostre àmbit personal, però estem en l'àmbit professional, que pel que sigui t'han creat o t'han impactat o t'han sorprès, tant en positiu o com en negatiu. Podríem posar exemples com, per exemple, el primer... una situació que nosaltres vam actuar d'una manera i pensem que haguéssim pogut actuar d'una altra, per tant això ens genera un procediment de reflexió, o bé passar per procediments en què estem atenent algun pacient que és molt proper a una patologia concreta, que és molt proper a la nostra etapa vital i per tant això ens genera una reflexió, o bé conflictes ètics o també de comunicació. No sempre han de ser de comunicació, llavors el registre d'aquest incident crític que ens permet la reflexió d'aquell aprenentatge, llavors la manera de reflexar aquest incident crític és a través s'ha acabat el temps? Ara he tancat l'incident crític, sí. Volia canviar l'usuari i no... Ara estàs en el teu. Aquí el registre ja no és un... no està en un checklist on el resident fa tot el seu procediment, sinó que és a través des... d'aquesta reflexió, que una mica també aquí ja no utilitzem el full d'autoreflexió en aquesta tasca perquè pròpiament l'incident crític ja és una reflexió. Hi ha altres tipus de tasques també, a més d'aquesta mentre se li obre la Núria, que serien per exemple un qüestionari com a instrument metodològic. Ja sabem que hem acabat el temps. Ara, en aquí, si tanco això no se'm tancarà, oi? Sí. En aquí tenim en què el resident ha d'escriure una primera part de la tasca, seria la descripció i l'anàlisi d'aquell fet que li ha passat, d'aquella situació. A partir d'aquí, elaborar una pregunta o diverses preguntes que li puguin plantejar un cert aprenentatge d'aquella situació viscuda. Quin objectiu d'aprenentatge pot fer a través d'aquella situació que ha viscut i després a través de quins mecanismes té per assolir aquells objectius d'aprenentatge d'aquella situació que li ha generat tot aquest pensament reflexiu. Després, en una segona part, és la reflexió, no? De tot d'aquest objectiu i d'aquesta pregunta que ell es planteja d'aquesta situació, doncs quina resposta té, no? Quina resposta o preguntes plantejades es pot fer en aquesta situació? Quin mecanisme utilitza per poder donar resposta en aquesta situació d'aprenentatge? El temps i la documentació que necessita per poder-ho fer? I després, què ha après d'aquesta situació i com pot aplicar tot el que he après en la seva pràctica del dia a dia i, a més, també, a partir d'aquí, què és el que li falta per aprendre i com ho farà per poder aprendre tot això. Per tant, estem dins del marc d'una reflexió total. Sí, ja estàs, Núria. Només en un minut, perquè tot això és difícil d'explicar perquè és molt complex, no? Però perquè us imagineu la situació. O sigui, el resident sempre està treballant. El que nosaltres fem és seleccionar tasques que són pròpies de la seva feina i mirar-les amb lupa. Diem, escolta, aquesta tasca l'has de fer el dijous que ve i tindràs un tutor o un observador que observarà com ho fas amb un checklist i després et donarà un retorn. O sigui, la filosofia sempre és aquesta. Per tant, són tasques que elles, perquè en aquest cas són elles sempre, són infermeres, són elles, doncs elles han de fer quotidianament. Això no vol dir que, això els diem nosaltres sempre a les tutores, que aquest tipus de mecanisme, aquest tipus de checklist, elles el poden utilitzar moltes altres vegades, sempre que vulguin, però sempre diem, escolta'm, com a mínim un cop a l'any has de fer això, cada una d'aquestes tasques, un cop a l'any has de fer això i fem una observació, ens ho mirem amb lupa i tractem el tema específicament.
Aquesta és una mica la filosofia que hi ha aquí al darrere. I com podeu entendre, perquè això dels residents és a vegades complicat si no ho viviu al dia, sempre a tots els centres hi ha pocs residents i alguns tutors, i per això és una mica aquesta dinàmica. És a dir, un centre d'una especialitat té 3 o 4 o 5 residents i un o dos tutors, i aquest és l'àmbit amb el qual treballen dins del que és el centre sanitari. Doncs moltes gràcies per la intervenció. No sé si hi ha alguna pregunta, anem una mica escassos de temps, però...